la nostra tragèdia, la incertesa de l'amor, la incertesa de la vida. Sobre les 11 del matí. Els que ens veuen per televisió podien veure ara per les seves pantalles. Els que ens escolten per ràdio els expliquem perquè era una mica complicat d'entendre per ràdio. Estàvem veient el que és el tràiler de Sota una nit d'estels, una pel·lícula que s'ha fet des de Mataró, un migmetratge que dura una mica més d'una hora i que dirigeix i també interpreta en una de les seves parts l'actriu i directora Sandra Sàrdies, que ens ha vingut a veure avui el programa. Molt bon dia, Sandra. Bon dia, Cristina. Una pel·lícula que es diu Sota una nit d'estels, que estreneu precisament, en parlem perquè s'estrena aquest cap de setmana o es presenta aquest cap de setmana al Festival de Cinema Internacional de Girona. Exacte, que és un dels certàmens que s'està celebrant aquesta tardor i podríem dir que és molt lliure, però una adaptació del famós llibre de mètode Stanislavski de l'hora de construir un personatge. Exacte, és una adaptació molt, però molt lliure, però sí que agafa, perquè clar, aquesta pel·lícula el que tracta és una història d'intentar recuperar un antic amor, degut a que una persona, la protagonista, ha tingut com un desengany amorós, professional, etc. No? Però tot això és com superficial. L'important és construir una història on el subtext de la pel·lícula el que s'explica és metodologia interpretativa, és a dir, a través d'una història que li dona el vestit, diguéssim, però l'estructura és explicar, és metodologia interpretativa, diguéssim, que és el subtext del guió, diguéssim. Què és el que vol explicar? Què és el que vol aconseguir amb aquest guió, amb aquest treball d'explicar la metodologia interpretativa? Vol servir d'alguna manera de posar en format audiovisual el que explica un llibre? No és ben bé el que explica un llibre, sinó que el llibre ens serveix per explicar una història, és a dir, construir una història a partir d'unes idees interpretatives, de tècnica interpretativa. Però diguéssim que si la veus, la pel·lícula, no te n'adones de primeres, és a dir, està ja amagat, diguéssim, serveix per anar construint la història. Val? És com la columna vertebral, diguéssim, de la història. Són dues dones, les intèrprets, una ets Sí. tu, l'altra és la Marta Tortosa. Exacte. Quina és la relació entre aquests dos personatges? Representa que la Marta, que es diu Clara, precisament perquè és un personatge que és molt clar, té les coses molt clares, val? Per això d'aquí el nom Clara, i representa que és com la maduresa del personatge. Representa que diguéssim que els dos són una persona. La Cleo representa que és aquesta persona que està desenganyada, que vol intentar trobar una manera de sortir d'aquest forat, val? A través del retrobament amb una persona del passat, i com trobar una metodologia per com agradar aquesta persona, per intentar trobar una altra identitat, perquè potser no li agrada la seva, no? Intentar disfressar la seva identitat per aconseguir aquella altra persona. No? I, per tant, la Clara és la que li va posant els peus sobre la terra, no? Li va dir, no, però sigues tu mateixa. Sempre li diu, sigues tu mateixa, o sigui, no cal que et posis cap disfressa, o sigui, per enamorar, primer t'has d'enamorar tu mateixa, sent tu mateixa, m'entens? I la Clara, diguéssim, és com la part més madura d'aquests dos personatges, no? La sabidoria, diguéssim, la saviesa, diguéssim. El llibre del mètode Stanislavski, el seu títol real és La construcció del personatge, Exacte.
és un dels grans llibres de metodologia artística, de metodologia de creació de personatges o de construcció dels personatges. Per què aquesta obra i no una altra a l'hora d'inspirar-vos? Perquè a mi Stanislavski és un mestre per mi, Stanislavski. I a l'hora de marcar alguns referents em poso Stanislavski com a cap, com a part de la interpretació. De fet, tota la interpretació parteix de la teoria de Stanislavski. O sigui, tot parteix d'ell. Ell va construir la metodologia interpretativa. A partir d'ell van començar a sortir diverses teories, no? Però tot parteix de Stanislavski. Aquesta obra aquesta pel·lícula s'ha rodat a Mataró, majoritàriament, Sí. en diversos espais de Mataró. Això també és una cosa que és un mètode de treball vostre, no? Això està produït per Processos Creatius, és una productora d'aquí de Mataró, i està rodada pràcticament sencera a Mataró, i que també és una metodologia vostra, no? Situar la ciutat i equipaments i espais de la ciutat dins dels vostres treballs. Sí, és a dir, clar, nosaltres treballem amb les eines que tenim, no? I Mataró per nosaltres és una bona eina perquè coneixem a persones que col·laboren amb nosaltres, gràcies a elles podem a vegades gravar certs llocs o comptar amb col·laboradors, no? Gràcies a tota aquesta gent que ens ajuda per donar-nos infraestructura, no? Doncs bueno, utilitzem aquestes eines, perquè si no, no ho podríem fer. Nosaltres realment no contem amb pressupost, diguéssim, no? El tema de subvencions és un món a part i costa molt, has de tenir un capital inicial, etc. És molt, molt complicat. I, per tant, utilitzem les eines més assequibles que tenim al nostre costat, i Mataró és una eina fantàstica, i una eina fantàstica perquè tenim gent que ens ajuda, com el Pep Andreu, no? o l'Anna Verdaguer de l'Ajuntament de Mataró, no? Que ens va deixar Can Gasol, l'Ajuntament de Mataró, etc. Que gràcies a totes aquestes persones que ens ajuden, doncs, són les nostres eines, diguéssim. De fet, Mataró viu un moment interessant en àmbit creatiu. Avui s'estrena un festival de cinema aquí a la ciutat. Vosaltres seguiu rodant sempre a Mataró. És un gran... I fa molt de temps que s'intenta potenciar Mataró com a escenari de moltes obres de creació i de cinema. Sí, home, Mataró té possibilitats, no només a nivell de cinema, sinó a nivell cultural està creixent Mataró, vull dir que s'ha d'aprofitar, ja no només com a plató, sinó com a plataforma de festivals i per difondre tot el que es fa a Mataró, que déu-n'hi-do el que es fa, també. Ara, precisament, avui aprofitàvem per parlar d'aquesta obra. Per cert, que una part, algunes de les escenes o algun dels plànols s'ha rodat en els platós d'aquesta casa, de Mataró Audiovisual. Ara comenceu a portar-lo, aquest projecte ja finalitzat, a festivals, i aquest cap de setmana es podrà veure al Festival de Cinema Internacional de Girona. Exacte. Sí, es podrà veure el dissabte. És secció oficial, no és secció oficial? A través de què i com s'arriba a portar-la al Festival de Girona? Bueno, simplement t'apuntes, et presentes al festival, et fas inscripció i bueno, et presentes, no? Aleshores fan la selecció i si et seleccionen, com és el cas que ens han seleccionat, doncs passes a competir a la secció oficial del festival. Què representa que et seleccionin? Perquè, clar, una cosa és que tu et presentis, que tu consideris que aquell treball que tu has completat és interessant d'ensenyar, és interessant que el públic el pugui veure o que en un festival es pugui veure, però quan ja és el festival que fa una certa selecció i a la secció oficial per exhibir-lo, quan és exhibició oficial, és encara més... diguem que li dona un plus, no?, a aquell treball que tu has fet, perquè és també un jurat, és també un comitè seleccionador el que decideix que allò s'ha d'exhibir en aquell certamen. Per vosaltres és un bon punt. Sí, clar, perquè tens l'opció de participar en la competició. Ja més a saber, potser entres en competició oficial i aleshores hi ha un jurat que et valora, i això, si et donen un premi, tot això, perquè hi ha uns premis i aquestes coses que fan els festivals a donar premis i tot això. Però és important també. Ara Home, és important estar a la secció oficial, sí, i tant, perquè representa que estàs en competició i aleshores és un valor afegit, sí, i tant. Aquest és el primer dels festivals al que anirà aquest? Sí, s'estrena ara. L'heu inscrit? Es podrà veure en algun altre festival? Heu pensat en portar-lo a altres llocs? Encara no hem començat a l'única inscripció que hem fet és la Girona, que de fet no ens ha donat temps de portar-ho a més llocs, perquè hem estat ultimant coses i
complicats amb una altra pel·lícula també, perquè no parem mai. De fet, vosaltres havíeu rodat fa alguns anys enrere també el Sonet Nocturn, fa 6 anys, si no m'equivoco, s'estrenava. 2013 es va 2013, estrenar. fa 6 anys. Aquella també us va donar més rellevància. Això també, encara que diguis que el tema de les subvencions és més costós, és més difícil, això també us permet, no?, poder seguir treballant en el que us agrada i fent allò que us agrada. Home, sí, perquè Sonet Nocturn, doncs, de fet, va ser candidat als Goya i als Gaudí, no? I això et dona un prestigi, et dona una floritura que pots posar al currículum, no? Com diu, els Goya, et dona un prestigi, més que res per presentar-te després als altres llocs i poder dir, doncs, has fet això, has fet allò, quan més trajectòria tinguis millor, no?, a l'hora de demanar coses o de presentar-te a festivals o de demanar en un futur subvencions, doncs, com més coses tinguis al cistell, millor. I, clar, Sonet Nocturn va estar molt bé perquè es va poder estar a Barcelona en una setmana en cartellera i va estar, doncs, això, a diversos festivals i als Gaudí i tot això, i això va ser molt important. I a partir d'ara, més enllà de... Sé que esteu treballant en nous projectes, esteu fent rodatges. En què esteu treballant? Quins són els projectes més immediats que voleu continuar fent a partir d'ara? Sí, ara estem acabant de rodar una pel·lícula, que aquesta l'ha dirigit en Francesc, el meu company, i jo surto com a actriu també, i bueno, estem acabant de rodar i bueno, la idea és començar postproducció amb aquesta pel·lícula i bueno, estrenar l'any que ve aquesta pel·lícula i molts projectes en ment ja, o sigui, ja pensem, sempre tenim guions pensats i sempre estem planificant. Ja tenim diverses històries pensades per la següent, quan acabem aquesta d'un film d'Ansler Ref, es diu aquesta. I aquesta que s'estrena ara a Girona es podrà veure a Mataró? Us heu plantejat portar-la a Mataró? Ens agradaria, sí, sí. De fet, Sonet Nocturn la vam portar al Foment el 2014, doncs també ens agradaria si pogués ser el Foment o saber. Doncs una oportunitat de veure cinema del que també es fa a Mataró. Hem parlat moltes vegades de les activitats audiovisuals que es fan en la ciutat i que enriqueixen part també d'aquest patrimoni arquitectònic, cultural que té la capital de la comarca del Maresme. Sandra, gràcies per venir-nos a veure avui. Moltes gràcies a vosaltres. Molta sort amb la pel·lícula a l'estrena al cap de setmana. Gràcies. I en els futurs projectes. Gràcies. Molt bé, gràcies.